si encara hi ets és un plaer. Haver aguantat la vida amb tu ens ha ajudat, al fons en tot és fosc, quan ho veiem tot perdut. Hola, sisè. M'hagués agradat fer aquest comiat davant de tothom, com sempre fem l'últim dia de curs, però el Covid no ens ho ha permès. Tot i així, el Covid hi ha coses que no pot vèncer. I és, per exemple, els bons records que teniu. Els records que teniu de l'escola en diferents moments viscuts, tant amb el personal docent com no docent, com els vostres companys i companyes. Jo, personalment, us recordo moltíssim fent la cooperativa a 5è, de la qual us vaig felicitar i ho veu fer superbé, com ara aquest any que heu fet l'apadrinament lector, i també ho heu fet amb molta responsabilitat i amb molta cura cap als nens petits, o també quan heu anat a despertar-los en els de P3, que ho heu fet també superbé. I per últim, preparant el Carnestoltes, que Déu-n'hi-do la feinada que era, i la veritat és que ho veu saber fer també d'una manera fantàstica. Nosaltres us hem intentat transmetre valors, us hem intentat transmetre superació i esforç. Per exemple, tot aquest tema del Covid que està passant actualment és un repte molt important per tothom. I us vull felicitar a tots els nens i nenes per poder haver ajudat estant a casa en tot aquest procés del Covid. Heu demostrat ser valents i responsables i entendre moltes més coses que a vegades els adults pensem que no enteneu. Us desitjo de veritat molta sort, moltíssima sort en aquesta nova etapa de l'institut i que de veritat sempre, sempre tindreu un tros vostre al vaixell Borriac. Adeu. Aquesta és la vostra primera orla del vaixell i jo estic molt contenta de veure com heu crescut tant per fora com per dins. Un petó. Mare meva, que grans que us heu fet. Esteu tots ja que no us coneixeria. Molts petons guapíssims i guapíssimes. Que us vagi molt bé a l'institut. Vull ser l'ombra del núvol blanc. Vull sentir que sóc aquí, no miris avall, que tremola el pols, vés-te'n cap amunt. Alça el vol, marxa lluny, i què importa si ningú ho entén. Hola, nois i noies. Feia poc que havíeu començat a navegar en el nostre gran vaixell quan vaig tenir el privilegi d'estar amb vosaltres. Us faré unes pinzellades. Recordeu a P4, quan fèiem la gimnàstica del cervell i quan us posava polvets màgics a la classe d'anglès perquè diguéssiu algunes paraules o algunes frases? A P5 esperàveu els racons amb moltíssima il·lusió. I la plàstica, qualsevol proposta que us donàvem la Pilar i jo era benvinguda. També vau tenir algun disgust. Recordo que vàreu haver d'esperar un any, un curs, per poder fer el projecte de la prehistòria que tant desitjàveu. Després vau continuar navegant en aquest vaixell amb altres mestres. Alguns companys van baixar i uns altres també es van incorporar en el vostre trajecte. Ara, a 6è, aquest vaixell ha arribat a bon port. Un port ple de noves coneixences. Us aportarà nous coneixements, nous aprenentatges i molt bones vivències. Jo us desitjo que tingueu molta sort. Hola, nois i noies. Doncs jo vaig rebre el vostre grup a segon. Éreu una mica trapelles, però éreu molt divertits. I vàreu acabar segon seguint uns rotllets i noguetes. Guardo molt bons records, moltes vivències d'aquella època. I res, ara us toca anar endavant amb molta alegria i sobretot no deixeu mai de confiar en vosaltres i que tingueu molta sort. Una abraçada. Que les mateixes pors que enceguen són finestres plenes de llum i alço el vol, marxo lluny i què importa si ningú ho entén. Estimats i estimades, vau ser el meu últim curs. Guardo molt bon record de vosaltres i us porto al meu cor. Aquesta pandèmia no ens ha deixat fer-vos el comiat
que ens hagués agradat. Aquella festa tan emotiva que amb els recordatoris, les cançons i tot. Ja que no ho hem pogut fer, us vull dedicar aquestes paraules. La pandèmia no ens pot robar tot allò que hem viscut junts, tot el que heu viscut a l'escola i el que us emporteu d'ella. El que heu après, les vostres vivències, el que us heu enriquit com a persones i el que ens heu donat a l'escola i a mi personalment. Us desitjo que us vagi bé en aquesta nova etapa que comenceu. Si no us deixeu vèncer per les dificultats, lluiteu per tot el que vulgueu i si alguna vegada necessiteu alguna cosa, aquí em teniu. Una abraçada i que us vagi bé. Hola, nois i noies de sisè. Ara que esteu acabant primària i aneu ja cap a l'institut, us vull desitjar que tingueu molta sort als diferents instituts que aneu. Espero que tingueu molt bon record del vaixell Borriac. Jo de vosaltres me'n recordo molt. Me'n recordo que éreu uns alumnes fantàstics, que vau aprendre molt, vam estar junts de tercer a quart i que a més ens ho passàvem molt bé dintre de l'aula. És per tot això que tinc molt bon record. Us desitjo molta sort, molta salut per vosaltres i les vostres famílies i no és un adeu sinó un fins sempre, ja que sé que ens trobarem pel poble i m'explicareu moltes coses de com us va a l'institut. Molts petons. Nosaltres vam coincidir molt poquet, només fent anglès a tercer, però tot i així us recordo moltíssim perquè va ser el meu primer any a l'escola i us vull desitjar que visqueu amb molta il·lusió aquesta nova aventura que esteu a punt de començar. El que es pugui dir de mi, el que pensarà la gent, vull anar guanyant la vida sense anar perdent el temps. No hi haurà gàbies per tants ocells i a dins l'aire no ens calen papers. Hola, nois i noies de sisè. Espero que l'any que ve us vagi molt bé a l'institut, a pesar de tot, i que la música us acompanyi. Hola, nens i nenes. Bé, jo us volia dir que ha estat un plaer compartir l'etapa de primària amb vosaltres. També us volia desitjar molta sort en aquesta nova etapa que comenceu i us volia dir que no us preocupeu perquè els mestres i les mestres formem part de vosaltres. Per tant, sempre us acompanyarem. Així que res més. Que tingueu molta sort i que us vagi molt bé. Adeu! Hola, nois i noies. Us desitjo molta sort en la nova etapa que començareu aviat a l'institut i us dic que jo us trobaré molt a faltar. Molts petons per tothom i molta sort. Nois, noies, escolteu, que ha estat un gran plaer estar durant aquests 3 anys amb vosaltres fent-vos suar tot el que he pogut. I ara desitjar-vos que tingueu molta sort en aquesta nova etapa. D'acord? Doncs, apa, un petó i fins sempre. Hola, nois i noies de sisè. Bé, ja veieu que aquest és un comiat diferent aquest any. El virus ens ha robat l'oportunitat de poder-vos dir adeu des de l'escola, però ho volem fer a través d'aquest vídeo. Així que us desitjo un bon estiu, espero que tingueu molta sort, que aprofiteu totes les opcions que tindreu a partir d'ara, que l'institut és una etapa molt divertida i molt emocionant i des d'aquí us vull desitjar el millor. Un petó i una abraçada per tots. No sé què diuen els teus petons, però no hi ha llei que pari la veritat que creix. No hi haurà gàbies per tants ocells i a dins l'aire no ens calen papers. No sé què diuen els teus petons, però no hi ha llei que pari la veritat del vent. Hola, guapíssimes i guapíssims, què tal, com esteu? Res, dir-vos que he pensat molt en vosaltres durant aquest confinament, que ha estat una miqueta estrany, no?, aquesta manera d'acabar sisè, però, bueno, hem de intentar treure la part positiva. Us volia dir que vaig gaudir molt sent tutora vostra el curs passat. Guardo molt bons records de lo fàcil que ho posàveu tot, l'excursió a Barcelona medieval, les biografies de dones importants de la història
I res, acomiadar-me aquest estiu perquè espero al setembre fer-vos una abraçada molt forta. No tingueu por al canvi a l'institut, que anirà superbé. I res, moltes ganes de veure-us i de que m'expliqueu com esteu. Un petonàs. Hola, alumnes de CC. Estic aquí a la platja recordant tots els bons moments que he passat amb vosaltres. Gairebé han estat 10 mesos, en els quals hem compartit coses molt maques. Hem rigut, hem après, ens ho hem passat bé. Jo tinc i guardo un gran record. Us vull ensenyar això, que a partir d'ara comenceu un nou viatge cap a l'horitzó. Penseu que comencen nous somnis, noves etapes i vull que les aprofiteu al màxim. Jo estaré amb vosaltres en el vostre record i espero que vosaltres també. Una abraçada molt forta. Nois i noies de sisè, què tal, com esteu? Ja hem arribat a final de curs, Què vol dir això? Doncs que acabem una etapa molt important per tots i totes vosaltres, que és l'etapa d'educació primària. Però bé, amb això comença una altra etapa, també molt important, que és l'inici a l'institut, que estic molt segura que us anirà molt bé. I us desitjo de tot cor que l'inici a l'institut us aporti moltes alegries, que conegueu a molta gent nova que us faci costat i us faci sentir bé, que aneu creixent com a persones amb els nous mestres i els nous companys i companyes que tingueu i que us vagi molt bé a l'institut. També dir-vos que ha estat tot un plaer acompanyar-vos durant aquest curs, una mica especial per les circumstàncies, però que m'ha encantat estar al vostre costat. Un petó molt gran per tots i totes. Adéu, nois, noies, que vagi molt bé. Hola, doncs ja s'acaba el curs. Per mi aquest moment sempre em fa una mica de pena, la veritat, però se us ha de deixar volar, no?, que es diu. Bé, dir-vos que aquests 2 anys que he passat amb vosaltres, la veritat és que he tingut 2 anys fantàstics, m'ho he passat genial, heu sigut una classe molt maca i m'ha encantat veure-us créixer. Espero que hagueu gaudit molt de l'escola durant tots els anys que hi heu estat i que us emporteu molts bons moments. Aquest últim any ha sigut una mica especial, aquest final, per què no dir-ho, oi? Així és veritat. Però de tot se n'aprèn en aquesta vida i d'això també n'aprendrem. Us desitjo a tots i a totes moltíssima sort en el vostre nou futur i dir-vos que a mi m'heu fet una persona molt feliç i que he tingut uns moments de molta alegria amb vosaltres i per això us dono les gràcies. També dir-vos que a l'escola sempre tindreu les portes obertes, que és casa vostra, i que a mi ja sabeu on trobar-me i m'encantaria anar sapiguent de vosaltres. Molts petons. Adéu, carinyos. Segur que la incertesa em fa seguir, potser no saber en el fons em fa feliç. Digue'm qui podria saber millor que tu els cops que has vençut l'angoixa i has viscut. Per mi no cal que deixis de fer res, vull que sentis que ets aquí si algun dia et perds.